Som una colla d'alumnes de l'Institut Torre Vicent del curs de primer de batxillerat, que venim a parlar de canvis que volem proposar per a una millor ciutat. Explorarem els principals problemes de la ciutat, així com les principals idees i teories relacionades amb ella. I d'aquestes en trauré una conclusió seguida d'una proposta per millorar aquesta qüestió. Lleida és una ciutat que ens aporta totes les facilitats que tot habitant necessita i ens aporta diferents ajudes. Però aquestes poden errar o mancar, i en pot faltar alguna que ajudaria a fer de Lleida un espai més segur i confortable. Volem obrir els ulls als que controlen la ciutat per a que veguin que les oportunitats que ens donen no són suficients, que com a persones necessitem més ajudes i facilitats per poder conviure sense preocupacions relacionades amb la nostra ciutat. Aquestes propostes estan dedicades a tots els habitants de la ciutat, ja que pensem que en diferents aspectes de la vida a Lleida poden sentir que falta seguretat o ajuda cap als habitants. Bueno, l'altre dia vaig anar a prendre alguna cosa al carrer Major i em vaig trobar amb un amic de fora. I em va dir, hòstia, Sergi, què fas aquí? I vaig dir, no, que jo ara dic aquí. I vaig dir, a Lleida? I vaig dir, sí, Lleida és una ciutat que té un munt d'atractius turístics. I vaig dir, però si la trobo una ciutat molt avorrida, i dic, tenim la Seu Vella, una zona preciosa que són els Camps d'Elisis. Després, ara mateix, estàs al carrer comercial més llarg d'Espanya. I a més del patrimoni social i gastronòmic que té Lleida. I crec que és una ciutat que s'hauria de donar més a conèixer a la gent i fomentar més el turisme, perquè ja veieu que hi ha gent que creu que és una ciutat avorrida i no, jo no opino el mateix. Què creieu? No, opino igual que tu. Sí, tens raó, però a més a la ciutat de Lleida el que li falta és vida jove. La vida s'està tornant molt monòtona, no hi ha prou activitats per a que la gent jove pugui gaudir. S'haurien de muntar més projectes, festivals, actes culturals per a que la gent pugui gaudir d'aquesta ciutat. Sí, a part una altra cosa que podríem fer per millorar la ciutat de Lleida seria fomentar el comerç local, que milloraria el consum conscient de la ciutat. I a part, també podria reactivar el teixit comercial, a part d'integrar activitats d'oci i al temps lliure. Heu vist una nova publicació de la veu de Lleida? Què ha passat? Últimament ha hagut moltes notícies sobre agressions i robatoris a la ciutat. Penso que estaria molt bé augmentar la vigilància i així ficar més patrulles, càmeres de vigilància, sistemes de seguretat. Què penseu? Sí, això està bé. Sí, bueno, aquest és un dels problemes que hi ha a Lleida. Un altre és, per exemple, que donat el canvi que estem rebent de gestió de residus, seria interessant ficar papereres d'ús peatonal que sigui de recollida selectiva. És a dir, que hi hagi petites papereres diferenciades amb colors de reciclatge per a d'aquesta forma no tindre cada uns contenedors grans que no hi ha a cada esquina, com són les papereres de rebuig. També seria interessant que part d'aquests residus siguin reutilitzats i, per exemple, vendre's a les paradetes de Rambla Ferran. Què us sembla? Sí, se'l trobo bé. Un altre problema és els temps als semàfors. Hi ha semàfors que només et deixen 20 segons per creuar i això és un problema per a les persones amb mobilitat reduïda com pot ser discapacitats o persones de la tercera edat. Sí.